El passat divendres, la Unió Empresarial de l'Anoia i el Col·legi d'Aparelladors Arquitectes Tècnics de Barcelona varen signar un conveni de col·laboració que permetrà que els socis col·legiats de la delegació de la zona de l'Anoia puguin tenir un punt de referència del col·legi a la comarca per als seus tràmits i gestions de documentació a partir de la Unió Empresarial de l'Anoia, que posarà a disposició en aquests col·legiats les seves oficines, que també podran utilitzar per a reunions i cursos, així com per a la celebració de les assemblees anuals, evitant d'aquesta manera les constants desplaçaments a Manresa. Van signar el conveni el president de la Unió Empresarial de l'Anoia, Ramon Felip, i el senyor Joan Carles Batanés, delegat del Col·legi de les Comarques del Bages, Berguedà i Anoia, amb la participació també del president del Gremi de Constructors i Promotors d'Obres de la Comarca de l'Anoia, Francesc Sabater, i diversos col·legiats. El senyor Batanés va destacar la importància del conveni i va demanar la seva utilització per als col·legiats de la Comarca de l'Anoia, un col·lectiu que ara per ara és d'uns 90 professionals a la nostra comarca.